Benvinguts un dia més a la finestra de la televisió. Avui som dimecres i volem començar el programa anant-nos-en fins a Besalú. Ja sé que cap de setmana celebren una nova edició de la Fira de la Ratafia i ja en van 29. Per això avui hem convidat a dues persones que hi entenen i que se la coneixen bé. Salvador García Arbós, benvingut a la finestra. Hola. I també en Xevi Codina. Xevi, benvingut. Hola, hola. 29a edició de la Fira, Salvador, que van passant els anys, es va fent, això és una bona senyal, no? Bueno, és una bona senyal i una mala senyal. Per què? La bona senyal és que es continua i la mala senyal és que ens fem vells. No, ens fem grans, home, vells, bueno, doncs, no. No ens fem grans. Bueno, ens fem grans. Però envellim bé, com una bona ratafia. Això mateix. Els dos dies del cap de setmana, dissabte i diumenge, es durà a terme. Alguna novetat destacada aquest any de la fira? L'única novetat que em ve al cap ara és que fem el tast el dissabte. Sempre l'havíem fet el diumenge al migdia i el farem el dissabte, que tindrà un avantatge, suposo, que és que podrem estar una mica més tranquils perquè havíem tingut sempre molt de públic el tast. Sí, que sí. Per tant, serà una manera d'això, no? De facilitar també per tota la gent que pugui venir, que s'espera que sigui molta. Sí, sí, i d'allargar dos dies. Anem a repassar una mica el programa d'aquesta fira, si et sembla, Salvador, pel dissabte al matí. Què hi tenim preparat? Bueno, m'ho faràs mirar. Agafem el programa, exacte. Ara m'has fumut això. Que el dissabte al matí. Hi ha una fira de Lilaines. I, bueno, el dissabte sí, aquesta serà la que obrirà. Sí, exacte. I després a la tarda, ja t'ho dic, a les 6 ja hi haurà la... Farem el tast i la selecció de la ratafia guanyadora. Farem tast i la selecció de la ratafia guanyadora, que abans ja t'ho dic, ho fèiem el diumenge i ara ho farem. De tota manera, no ho farem públic fins al diumenge migdia, com s'havia fet sempre. Exacte. Sí. Després, el diumenge hi ha dues fires. A la plaça hi ha la fira de la ratafia i al Prat hi ha la fira habitual de totes les fires que es fan i es desfan, no? Sí, la que sí. Se'n diu fira d'artesania, de menjars artesanals, embotits i coses així. I després, al dematí, doncs ja, com sempre, un grup farà música des de migdia fins que s'acaba la tarda, solen haver-hi veneres. I aquest any és el grup Retorn. I la cantada anirà per recaptar fons per l'Associació contra el Càncer de Besalú. Una fira que, si ens remuntem una mica als orígens, per què neix la fira de la ratafia de Besalú i com ha evolucionat amb el pas del temps? La Fira Ratafia neix, i ja t'ho dic això, perquè vaig fer un article a Garrotxes i ho vaig haver de mirar, neix perquè volia fer una fira turística. Hi havia l'Ajuntament de l'any dels anys 90, mira, 95-91, hi havia en Gent Mont, hi havia una sèrie de gent que havien fet uns cursos de català amb en Joan Carreras i Pera, i a Besalú hi havia hagut molt bones carnisseries, grans embotits, fins i tot en parla i els elogia i aquestes coses, i van dir, bueno, què farem? Diu, hauríem de fer, i la gent es discutia entre fer una fira dels embotits i una fira de la ratafia. I tothom estava molt animat perquè havien fet, feia anys que la gent feia ratafia, feien una mena de concurs privat, els del curs de català, i, bueno, deixaven tastar la gent, que en feia més, n'hi havia que en feia menys, el deixaven tastar la gent i feien aquest concurs privat, no? Que a més, hi havia excursions a la Mare del Món, i bueno, hi havia molt de romanticisme i moltes ganes de saber de botànica, bueno, i coses aquestes. Amb mossèn... mossèn Joan Carreras i Pere. Joan Carreras i Pere, sí. Els animava... Ah, i dedicat al capellà de Maia, exacte. Sí, anar a buscar herbes a la Mare Déu del Món, i els explicava les herbes, i amb aquestes herbes feien la ratafia, i després va començar tota la moguda aquesta dels concursos, en plan una mica privat, dels del curs... Fins, I així fins a la 29a edició. I la gràcia de fer-ho, fer fira ratafia en comptes d'embotits, és que passava una cosa. Entre els anys 80 i 90 la gent va deixar de matar porc, ja no podies fer quasi concurs d'embotits casolans perquè gairebé ningú, gairebé enlloc ja no es feien embotits. Dos, s'havia prohibit matar porc a nivell privat, havies d'anar a l'escorxador, etcètera, etcètera. I la ratafia era una cosa molt més fàcil, més popular, i era senzilla perquè només vés a collir les herbes, no... I, bueno, era més fàcil fer un concurs popular, ja està, punt. I van decidir fer això, i van així.
Un, evidentment, dels atractius d'aquesta fira és, com comentàveu ara, el concurs. Primer de tot, explicar-nos quines són les bases d'aquest concurs, qui pot participar, com hi pot participar, què és el que ha de fer exactament. Jo només diré els participants, la resta del concurs que ho expliqui en Francesc. Només hi pot participar gent de Besalú. Aquesta és la norma número 1. I la resta, ell hi entén, en Xavi. Bueno, i a darrere només poder-hi participar la gent de Besalú, més o menys sempre hi participa el mateix nombre de gent, 5 més, 5 menys, i és clar, després de tants anys els premis es van repetint. Hi ha qui ja porta 4 vegades guanyant, n'hi ha que n'han guanyat 3, n'hi ha que n'han guanyat una. Sí, perquè hi ha gent que ho fa molt bé. Sí, sí. Mira, ara posats a dir coses. Aquest any passat va guanyar en Manel Ramon. I en el primer concurs també va guanyar en Manel Ramon. Entremig va guanyar 2 vegades més, és a dir, és la seva quarta ratafia guanyadora, però la tercera ratafia envasada, perquè el primer any no es va envasar la ratafia. Yeah. No es va fer fins al segon any, que va ser que va guanyar la Dolors. La Dolors, sí, Comte, sí. Exacte. Sí, sí. Però la gràcia de Can Manel Ramon, que és el que diu ell ara, que allò de... que més ha creat escola, perquè el veïnat seu, bueno, hi ha guanyat molta més gent, la Mercè, en Jordi de Can Roset, bueno, la meva mare, etc etc, és que l'últim any, el de la pandèmia, és que no me'n recordo mai, sí, perquè sí. Això sí que és un embolic. Va guanyar una neta d'en Manel Ramon. Que és l'ampolla que tens aquí sobre la taula. Uh-huh. Per tant, comprovant, que això sí que va de generació a generació. Exacte. Sí, sí. Almenys és una tradició que té durada per temps. Jo no pots pas dir que passa de pares, sinó ja. Que passa d'avis a nits. Ara, després li preguntarem a en Xavi una mica quins són els secrets de la ratafia i de més, però el jurat què valora? Bueno, el que s'ha de valorar en qualsevol ratafia, una mica l'equilibri de tot el conjunt de licor, des de l'equilibri alcohòlic, equilibri de sucres, equilibri d'aromes, de gustos, que no hi hagin puntes que sobresurtin d'una herba d'una altra, que sigui rodona més aviat, sí, que, bueno, que estigui equilibrada, que passi bé, que... Quins són els ingredients bàsics per fer una ratafia? Bueno, aquí aquestes són els ingredients bàsics, serien la nou verda, la primera, i després totes les plantes aromàtiques que creixen per la zona i que t'agradin. A Besalú hi ha una planta, la pota de colom, que el nom científic ara no em recordo quin jo és. Tampoc. No, tampoc. Bueno. També en diuen arrel de rèbola. Arrel de rèbola, sí. Que aquesta era molt apreciada de mossèn Carreras. Exacte. Perquè li dona un color, un punt vermellós, i la fa molt bonica de color. Gust, ja no m'atreviria no, a dir. No, és un tint, de fet. És un tint. És que la gràcia, la ratafia, bueno, jo penso que s'hi han de posar forces nous verdes. I llavors, si poses la pota de colom, aquest verd agafa un rogenc molt maco, sí, que sí. Sembla caoba, pot semblar caoba. Sí, sí. És llavors, molt maco. Llavors ja les herbes aromàtiques, ara m'explicava, les anaven a buscar a la Mare Déu del Món. Sí, clar, bueno, on es poden trobar aquestes? Tota la falda aquella de la Mare Déu del Món té una riquesa botànica de plantes medicinals enorme. I allà, ostres, es troben gairebé totes les herbes que pots posar en una ratafia. En d'altres indrets també, de la comarca? Sí, home, tota l'Alta Garrotxa, s'hi fan herbes molt bones... Sí. Bàsicament, per dir-ho així, ja que pregunta això de la comarca, totes les bandes de soleil... A veure, escolta'm, el país és petit, eh? Més o menys... Sí. Totes les bandes de soleil s'hi fa més o menys el mateix. El que passa, l'única diferència que hi ha és que per Setmana Santa, més o menys, per la primera lluna de primavera, te'n vas al Cap de Creus, te'n vas al Cap de Creus i trobes el Cap d'Asa i trobes la Frigola. I una setmana després ja va pujant. Sí, sí, va. I al cap de 3 setmanes o 4 ho tens aquí dalt. Ho tens aquí dalt, ja, sí. O sigui, sempre tens el mateix, però has de comptar que depèn de la latitud i l'alçada, doncs ho tindràs en un moment o l'altre. I les plantes de soleil són unes i les plantes de bac són unes altres, però sí, més o menys
arreu es fa el mateix, vull dir, a tot arreu trobaràs frigola, a tot arreu trobaràs romaní, a tot arreu trobaràs tomaní, sí, i les labiades, doncs, aquestes aromàtiques. I una altra cosa, tampoc se n'hi ha pa de posar tantes, eh? Que la gent a vegades exagera. No, ja, ja. Per exemple, aquí ja tots dos coneixem una persona molt exagerada amb les herbes que n'hi ha arribat a posar 100 i pico, i és una bestiesa. Sí, ja t'ho puc ben assegurar que és una bestiesa, eh? Sí, bueno, a part que... Has de ser dret i posar bo, sí, viu, eh? Sí, sí, la gent que hi tira moltes herbes i posen, i posen moltes plantes botàniques que no li donen gust de res, només perquè, ah, la fulla d'olivera sí, va bé per, no sé, per la pressió, per la pressió cap a la ratafia, no sé. Saps, tot el que té una funció una mica que sembla medicinal, cap a la ratafia. Clar, ara... És com la poció màgica. La poció màgica, sí. Cursi. Sí, sí, sí. En Xavier diu, però si... En Xavier un dia ens feia una xerrada i diu, però si no veieu que poseu plantes antagòniques. Clar, això és com, sí, sí. És com posar-hi, com es diu allò, àcid nítric i àcid sulfúric. Tot barrejat. Diu, què passa? Fas nitroglicerina? Sí, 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 esclar, esclar. Has de vigilar. Sí, sí. Clar, ara deies, de tot això en podem trobar a molts llocs, però és cert que la ratafia és una cosa molt nostrada aquí a la Garrotxa, no? Com no passa en d'altres llocs. Ja, bueno, la ratafia és una beguda molt típica a tot el prepirineu català. I després, bueno, a altres llocs d'Europa que també fan ratafia, el que passa que els ingredients poden canviar. Aquí la costum és de fer-la de nous verdes i plantes aromàtiques, perquè a tot el prepirineu hi ha nogueres. Volia dir una cosa. Sí, sí, tant. No, que la ratafia és un nom. No és res més que un nom. Aquí... vol dir un licor amb nous verdes. A Itàlia, un licor amb herbes. A Polònia, un altre licor amb herbes. A la zona de la Xampanya és una mistela. A les Antilles, que és l'origen del nom, és una mistela amb canya i rom. És a dir, és un nom, ratafia, que ningú... I ja està. Ja, és un nom, sí, i prou. Sí, sí, és un nom. Però aquí vol dir el que diu ell. Parlava amb Benín, sí, sí. Que dius que és, la ratafia és un licor fruit de la maceració d'herbes en un aigua ardent. Sí, sí, ja, ja. És la definició que diu ell sempre, sí, sí. I és això, però és un nom. Jo sempre dic que és un nom. No, no ens compliquem la vida pensant que ens ho hem inventat nosaltres, ja, perquè sí, sí. No ens ho hem pas inventat. No, a més, és curiós perquè hi han llegendes que... diuen de cada zona on fan ratafia que és una cosa que només la fan allà, aquella zona. Sí, sí. Aquí només la fem a Catalunya. Te'n vas a Itàlia i només la fan aquell punt d'Itàlia. Te'n vas a Suïssa i només la fan aquell punt de Suïssa. I a Polònia, com arriba a ratafia. Sí, bueno, sí. Bueno, hi ha una cançó, sí, sí. D'en Paulo Conte, te'n recordes? Ah, sí. Sí, sí. Sí. Ara hem parlat una mica de tot tipus d'herbes aromàtiques que s'hi poden posar. En tots aquests anys de fira de ratafia a Besalú, n'hi ha alguna que, no sé, que hagi sorprès així per alguna cosa? Perquè bueno, el gust al final entenc que és més o menys similar. Sí, encara que... més o menys, sí, està tot a dins d'una línia. I gairebé sempre la guanyadora del concurs és una ratafia que està molt equilibrada de tots aquests gustos. Vull dir que... No puc pas afegir res. Una de més, una que ens hagi sorprès molt, no t'ho sabria dir. No, no, és que sempre guanya, sincerament, sempre guanya la, sí, millor, i el que, sí, diu ell, la més equilibrada, la més harmònica. Sí, sí. La que és menys dolça, la que és, sí, menys enfadagosa, la que té tots els aromes d'herbes. Sí, sí. Ostres, és que... Bueno... Què s'hi tira més a la ratafia? Bueno, és sucre? Tipa... Sí, sucre, ara, sí. Ara deia no massa dolça, però no, sucre no n'ha. Però m'ha anat a tenir una miqueta de sucre, sí. Bàsicament és un aiguardent amb plantes aromàtiques macerades, aigua i sucre, i deixar-la a una graduació de 24-26 graus. Quant de temps porta fer-la? O depèn també del que s'hi acaba posant? No, normalment poses totes les plantes a macerar amb l'aiguardent i la tens 40 dies a sol i serena, de tant en tant li fas una remenada perquè es barregi bé el líquid. Passats aquests 40 dies, es decanta, es filtra i s'hi afegeix el xarop de sucre aquest, això al gust del consumidor. Més sucre, més dolça, menys sucre, menys dolça. Però sucre n'hi ha de miqueta, sí. I una de les coses que fa molta gent és
un dia la filtres i la guardes. Abans no hi posis, l'afegeixis el sucre, sí, perquè faci el pòsit i després la tornes a filtrar bé. Poden passar uns dies. I sí, deixes passar uns dies i coses així. I hi ha una cosa que jo tindria present, que és que la gent hauria de començar a fer la ratafia quan té les flors florides. Perquè el tomanyí, per exemple, el tomanyí, que és el cap d'asa, que és una lavanda, lavandes toiques, i la frigola, clar, floreixen en un moment donat de la primavera, al principi de la primavera. Per tant, hauries de començar a fer la maceració en aquell moment, perquè si esperes al final ja no el tindràs pas tant. Ja haurà perdut la flor, ja haurà perdut moltes coses. Però el que sí que pots fer és collir les flors i deixar-les assecar. Això també. Però també n'hi ha alguna... Exacte. Sí. Però és millor collir les flors en aquell moment. I per què es fa per Sant Joan? Perquè la gent, oh, per Sant Joan s'han de fer per Sant Joan. No, es fa per Sant Joan i al voltant de Sant Joan, entre abans de Sant Joan i el juliol... Perquè les nous... La primavera ja ha donat temps de... No, perquè les nous estan al punt òptim per fer ratafia. Si esperes una miqueta més, a vegades ja comencen a fer closca, i si no arribes, i si és abans de Sant Joan, a vegades són molt petites i és tot aigua. Ha de ser un moment just, i més o menys sempre s'escau per la setmana aquesta de Sant Joan. O després, sí, fins l'1 de juliol, més o menys. Bueno, i si te'n vas més amunt, a més altitud, és una mica més tard. N'hi ha molta, de nou, d'aquesta? Bueno, és la nou normal, la com es diu? Junglans Regia. La Junglans Regia, sí. O Junglans, depèn. Sí, de Junglans Regia. Per tant, n'hi ha per anar fent ratafia, eh? No és una espècie que... Sí, no n'hi ha, però has de pensar que els arbres també alguns són privats i són moltes nogueres que hi ha, són precisament per collir nous. Ja. Hi ha, per exemple, hi ha productors de ratafia molt importants aquí a Olot, que han fet una plantació de nogueres molt important. Bueno, important. Interessant. Una plantació de nogueres que, bueno, ja donarà el seu resultat, sí. Salvador, Xavier, anem arribant al final. Abans em comentàveu que la neta, en aquest cas, no?, d'un dels guanyadors, després ell va ser ell qui es va imposar. Hi va haver relleu per fer ratafia i bona ratafia? De mica en mica, a mi em sembla que sí, que el jovent es comença a interessar per aquestes coses que fa un temps semblava que era cosa d'avis i de gent gran. Mira, per posar-te un exemple, ara aquest cap de setmana passat hi ha hagut la fira de la ratafia de Santa Coloma, sí, que també allà fan un concurs, però a escala mundial, perquè s'hi presenten un pila de ratafies, i el guanyador és el net d'una ratafiaire de Santa Coloma que havia guanyat vegades el concurs. Un altre cas, eh? Com el que explicava. I és un nano que deu tenir... Molt jove. Si, no sé si té 20 anys, eh? Molt jove. Bueno, com tu. Sí, sí. Sí, sí. De veritat, eh? Però, Besalú, clar, hem començat l'entrevista dient que s'havien d'inventar una fira per turisme. Pues, no és la veritat, vull dir. Pues anar fent, no?, perquè ha resultat, diguéssim, després de 29 anys. Suposo que un d'aquells dies que s'hi ha de ser, no, Besalú? Sí, depèn. Si t'agrada la ratafia, sí. Si t'agrada l'ambient, sí. Però si no t'agrada l'ambient, no. Vull dir que... Si no t'agrada la ratafia, tampoc. Jo el que volia dir era una cosa, volia afegir una cosa. Hi ha molta tradició de ratafia. Jo, és que una cosa que no hi he pensat. Jo recordo, com vaig fer 18 anys, vaig tastar una ratafia que havia fet la meva mare. Ah. Feia anys. Sí, no diré l'any, perquè devia ser l'any 62 o alguna cosa així. Sí, sí, no, ja... O sigui, no és allò que et dic, no... Ja, sempre. Hi ha tradició, sí, sí. Sempre hi ha hagut tradició. Encara tinc alguna cosa antiga. Sí, sí. Sí, sí. Jo, una de les ratafies, les eliminades més grosses de ratafia que s'han fet aberracions, les he fet jo, perquè hi he posat cidereta, i he posat 50 euros, i és una animalada, perquè és una animalada. No fa falta. Amb 7 o 8, mira, boles de murtre, boles de llorer, la nou verda, les 3 o 4 herbes que hem comentat, el romaní, la frigola, la camamilla, l'isop, i si vols una pela de taronja, una pela de llimona i alguna fruita madura que hi hagi en aquell moment, que poden ser, sí, cireres, sí, n'hi ha de sobres i de sobres. Tota la resta és excés. Tota la resta és excés. No cal ni posar-hi cafè, perquè totes aquestes, sí, la murtra, no cal. La nou verda i les boles de llort et fan la feina.
Fantàstic. Doncs ja ho saben, tots els qui vulguin, aquest cap de setmana a Besalú, una nova edició de la Fira de la Ratafia, que arriba enguany a la 29a edició. Ens l'ha vingut a explicar en Xavi i en Salvador. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Moltes gràcies, per molts anys. Nosaltres ara fem una pausa i tornem aquí a la finestra d'aquí uns minuts. Fins ara.